de Dénia 20/2020 en el següent ordre del dia. Primer, aprovació de les actes de les sessions anteriors del 29 d'octubre i del 20 de novembre. Alguna qüestió a les actes? Les teniu tots? Doncs votem les actes. Gent de Dénia? Sí. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. PSPB? Sí. S'aproven les actes. Segon punt, donar compte dels decrets d'alcaldia. Tercer, moció per una inversió justa en infraestructures a la província d'Alacant. Intervencions? Sí, alcalde, anem a veure. Primer que res, agrair el suport que ha manifestat el grup Ciudadanos a la moció i que, per suposat, esperem que ho facin també la resta de grups. La moció és tan senzill com reivindicar les reclamacions històriques de mobilitat de les comarques alacantines i que s'incloguen als pressupostos generals de l'Estat del 2021 i que repartisquen les inversions atenent a dues coses, la programació racional i ajustada al nostre pes poblacional, que és el que demanem. Exemples, el tren de la costa, la connexió ferroviària amb l'aeroport d'Alacant-Elx, el desdoblament de la Nacional 332 a la Torrevella o la millora de la xarxa de rodalies Alacant-Elx-Múrcia. Si parlem del tren de la costa, em tengo notícies de que hi ha 50.000 euros per a fer una ampliació de l'estudi d'impacte mediambiental i es prevé que estarà a meitat del 2022, per tant, paciència en el tren i coneixement. I en quant a la connexió ferroviària amb l'aeroport d'Alacant-Elx, sí que també he llegit en notícia que sembla que s'ha acceptat una esmena que ha presentat Compromís per a aquest projecte. Tot això ho diguem aprofitant els moments en què estan a debat i en negociacions al Congrés i al Senat. Res més. Intervencions? Sí. Si ningú més, doncs jo sí. Per turno li toca a Gent de Dénia i després Ciudadanos. Per això. No, Ciudadanos. No, yo no. Vale. Claro, nosotros queremos dar el apoyo a esta moción, por supuesto, ya se lo habíamos manifestado a Rafa Carrió, porque además son acuerdos que ya hemos reivindicado anteriormente en Ciudadanos y queremos que se hagan, que se cumplan. Nosotros dijimos que los fondos deben responder a un peso poblacional, pero que no debe ser el único factor. Y todos entendemos que la Comunidad Valenciana es una comunidad infrafinanciada y que necesitamos que se mire de otra manera. Así que, por supuesto, nos apoyamos a la moción. Partido Popular, ¿alguna cuestión? Sí, señor alcalde. Ante la moción presentada por Compromís del Partido Popular y dada la importancia que tiene la distribución de las inversiones estatales, hemos realizado una revisión de las cuentas facilitadas por el proyecto de presupuestos del Estado 2021 en el libro verde referente a inversiones regionalizables. Si bien los cálculos facilitados son correctos, echamos en falta una valoración de ámbito superior o provincial. Concretamente, analizando las inversiones por comunidades autónomas, la nuestra recibe un montante de 1.162 millones de euros, situándose la comunidad en la comunidad número 4 del ranking con el 9% del total, únicamente superado por Andalucía, Cataluña y Madrid. Por ello, estamos completamente en acuerdo con el punto número 2 de la moción, pero no enteramente con el primero, al verificar que realmente no existe tal déficit inversor bajo la visión de la Comunidad Valenciana. A pesar de ello, apoyaremos la moción. Gracias. Gràcies. Més intervencions? Sí, simplement per a dir que són unes reivindicacions justes, molt demandades, i que per supòs anem a recolzar la moció. Com ha dit Rafa, el tema de la connexió a l'aeroport d'Alacant-Elx-Miguel Hernández sí que sembla que se n'ha d'acceptar, vaig ir-ho després a ir en premsa, i per tant, aquest és el camí, el de l'enteniment i el d'anar pal·liant aquest infrafinançament en despesa pública en obres i sobretot a nivell de connexions, transports que són tan necessaris a
a tota la província i a la Marina Alta especialment. Per tant, el vot serà que sí. Una intervenció més? Doncs passem a votació. Gent de Dénia? Sí. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. SPB? Sí. S'aprova per unanimitat. Quart, modificació de crèdits 6/2020. Intervencions? Sí, alcalde. Portem una modificació de crèdits per valor de 2.475.000 euros, encàrrec al remanent de tesoreria, i anem a utilitzar aquesta modificació de crèdits per a cancel·lar préstecs anticipadament, també per el mateix import, per 2.470.000 euros, i dir que en aquesta operació el que sí que fem, i és positiu per al pressupost de 2021, és que alliberem del capítol de pago de capitals 1 milió d'euros que serveix per a finançar determinades inversions i determinada despesa corrent. Res més. Gràcies. Més intervencions? No? No. Doncs passem a la votació. Gent de Dénia? Sí. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. SPB? Sí. S'aprova per unanimitat. Cinquè, reconeixement extrajudicial de crèdit, número 5/2020. Intervencions? Sí, alcalde. És un reconeixement extrajudicial de crèdits. Són factures de l'any 2019 que per diversos motius s'han aprovat ara, s'han registrat ara. L'import és de 11.200 euros, 11.206 en concret. I, són factures que la despesa s'ha realitzat i hem de pagar-les. Doncs per això portem a l'aprovació plenària per fer el reconeixement. Res més. Una intervenció més? Doncs passem a votació. Gent de Dénia? Sí. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. SPB? Sí. S'aprova per unanimitat. Sisè, reversió de la parcel·la en carrer 9 d'octubre. Intervencions? Sí, alcalde. Aquest Ajuntament, l'any 2009, va cedir una parcel·la en carrer 9 d'octubre de 800 i pico metres per a construir la comissaria de policia nova. Transcorrit el temps, ja fa més de 10 anys, les condicions que té els metres no compleixen les expectatives que necessita en aquest moment la Policia Nacional i, per tant, es va traslladar que no es interessava aquesta parcel·la. Doncs el que fem és la reversió d'esta parcel·la en concret perquè torni al patrimoni local i poder utilitzar-la per altres qüestions. Res més. Gràcies. Més intervencions? Sí, senyor alcalde. Així sí que gent de línia vol dir alguna cosa. Gràcies per el detall que han tingut de donar a cosa feta algo que es vota ara. La premsa fa una setmana que ho va treure. El solar té una superfície de 870 metres quadrats, dels quals 435 es van destinar al cos de Policia Nacional i la resta a la policia local. Solar que, com bé hem pogut veure en actes del 2009, era ideal per rebre una comissaria, ja que es trobava pegat als jutjats i estava cèntric i donava joc. Després la policia local se'n va eixir i es queda mig solar cedit a la Policia Nacional i l'altre lliure per a qualsevol ús. És així, sí o no? Ara bé, Que no, que es preguntar si és així, jo t'he dit que no és així, però després ho explicarem. Val. Ara bé, li s'ha oferit a la Policia Nacional la resta del solar per aconseguir aquesta edificabilitat que val de 3.500 metres o conforme el veuen a l'expedient directament s'ha oferit un altre solar. El solar, en 870 metres quadrats de superfície en planta, construint la mateixa altura que té el juzgat, planta baixa i unes 3 altures són un total de 3.500 metres quadrats aproximadament. És a dir, la mateixa edificabilitat que diuen que ara necessiten. Per cert, edificabilitat que abans no es feia falta. Ara ja no és tan bo el solar. Per una altra banda, tenim
parlat o algo aclarit al Ministeri de Justícia per ampliar els jutjats? Si és així, a part que l'edifici actual està preparat per alçar una planta més, farien ús del total de l'edificabilitat del solar colindant, és a dir, ampliarien els jutjats entre 1.500 metres quadrats o tenen prou en 6 o 700 metres quadrats? Si és així, els ho donen tots sense més. Totes aquestes preguntes que desconeixem, la resposta fan que el grup municipal Gent de Dénia no tinga clara la reversió, opinant o l'aprovació de la reversió, opinant que es podrien haver mirat solucions abans de prendre tal decisió, per no tenir terrenys urbanitzats per equipaments públics, per anar cedint-los sense que ens aprofiti el seu valor. Gràcies. Ciudadanos? No? Partit Popular? Compromís? PSPB? Jo imagine que aquestes qüestions que planteja ara el senyor Vidal s'hagueren també pogut plantejar en la comissió informativa quan es va portar este punt de l'ordre del dia per a la reversió dels terrenys. Anem a veure. Des de l'any 2009 fins a dia d'avui ha plogut molt i les necessitats també s'han modificat. La Policia Nacional ara mateixa té unes necessitats urgents i molt més ambicioses que les que podia tenir en 2009. I per això el solar del que estem parlant ara es queda menut. Es queda menut per a la Policia Nacional i també es queda menut per a l'ampliació del jutjat. I és per això que buscant per a la Policia Nacional una ubicació que es poguera interessar i d'alguna manera satisfer el seu programa de necessitats, vam plantejar-los el solar de l'Avinguda Miguel Hernández i es va aparèixer molta millor opció. I això, senyor Vidal, és una oportunitat perquè ens permet que Conselleria de Justícia, no Ministeri, Conselleria de Justícia, puga ampliar el jutjat. En la parcel·la que quedaria de 800 metres, en 9 d'octubre, es puga plantejar una ampliació del jutjat que també té moltíssima falta i que puga complir també amb les necessitats que tenen actualment en el jutjat. Una intervenció més? Doncs passem a votació. Gent de Dénia? Abstenció. Partit Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. PSPB? Sí. S'aprova per majoria. 8. Donar compte d'escrit de l'àrea de Patrimoni i Arquitectura de la Direcció General de la Policia sobre l'oferiment de la parcel·la en l'Avinguda Miguel Hernández per a la construcció d'edifici destinat al cos nacional de policia. Falta el punt 7. Sí, falta el 7. Perdó, ja, com anava tot de policia, me l'ha passat d'una Bueno, vegada. si voleu, ja que estem, fem el punt 8 que té relació directa en este que hem parlat ara i després fem el 7. Es pot fer, no, senyor secretari? Algun problema? No? Vale. Bueno, este és donar compte i la regidora ha explicat més o menys el per què la permuta eixa o el canvi d'ubicació d'un local a l'altre, d'un solar. Si voleu alguna aclaració, doncs, bueno, podeu preguntar-ho ara, perquè és donar compte, o sigui, no té per què... No? Doncs vale, doncs passem. Sí? Sí, volia fer una aportació xicoteta. Bueno, vaig d'entemar que el cos de Policia Nacional es mereix les millors infraestructures que puguen ser, que fan una tasca junta amb altres cossos memorial i que es mereixen el millor. El nostre reconeixement a dit cos policial com a la policia local i com a els altres cossos que puguen haver. L'única cosa que ens pareix és que aquest solar va costar 11 milions d'euros entre el valor, la sentència, els interessos, les costes i més aproximadament. Doncs estem cedint 2.500 metres sobre un solar de 5.700, més o menys uns 4.800.000 euros de cost del solar. Des de luego, el solar és ideal, l'únic que passa és que també trobem que és una sessió un poc cara i que el centre de salut també quedarà allà darrere en forfuït. Quan estiga la comissaria feta, junt amb el Mercadona que n'hi ha davant, junt amb
en el centre de salut, que no sé si el veurem, és que Era congelat. Veureu, segurament, no sé si ho veurem, però sentir-lo no l'han sentit. Bueno, com és donar compte, si vol després, si mos és Mario, en pres i preguntes, pues continuem en el tema este i ja està, ¿vale? Passem al número 7, que era... Un segon. Jo, és una xicoteta, és xicotet lo meu, ¿vale? No té res a veure amb el que estava dient Mario. El edificio donde está la Policía Nacional, ¿vale? Porque les vamos a ceder el solar de Miguel Hernández, ¿vale? El edificio en sí, donde está ahora la Policía Nacional, es para hacer una sugerencia, ¿eh? ¿De quién es esa titularidad? ¿Es de ellos? ¿Es del Ministerio de Justicia? ¿Es del Ayuntamiento? No, que va, això és de Ports. Vale. ¿Y se podría intentar una permuta de titularidad, ya que les vamos a dar otro local, para que ese edificio se quedara en el ayuntamiento y se pudiera hacer ahí un museo? Bien sea el Museo de Castejón, bien sea un museo para la policía. ¿Se podría estudiar eso, ya que les vamos a ceder otro local? Susana, no sé si m'ha d'entès, és de Puertos de la Generalitat, no és de la policia. La Policia Nacional no pot permutar una cosa que no és seua. Ells ja estan ahí cedits, igual que està l'edifici de la Creu Roja o està el Museu de la Mar. És de Ports i són els titulars, i si qual dia que se'n vagin pretenim fer alguna cosa, ja li demanarem a Ports la cessió, però no podem permutar perquè no és del Ministeri, és de Ports. Vale, gràcies. Que seria una pena que es perguera aquest edifici. Bueno, no es pot perdre perquè és un edifici que està catalogat. Perdre's no es perdrà, però l'ús és una altra cosa. Genial. Alcalde. ¿Alguna qüestió més? Dime. Sí, alcalde. M'agradaria comentar que la parcel·la que ha estat sempre prevista per a la ubicació del segon centre de salut és la parcel·la interior del Miguel Hernández. El Miguel Hernández és una parcel·la molt gran, però està partida en dos dotacions, i la que estava destinada al centre de salut sempre ha sigut l'interior, d'acord? De totes maneres, quan un ajuntament adquireix un sòl com aquest, és per a donar-li una utilitat. I pensen que una utilitat com una comissaria de policia, pensen que està prou més que justificat. Bueno, com era donar compte, passem de punt, tornem al 7, baixa de 2 vehicles en l'inventari de béns i drets de l'Ajuntament. Intervencions? Sí, alcalde. Són 2 vehicles, en concret són 2 motos, que són de l'any 2004 i, en fi, pel pas del temps estan inservibles i fem la baixa d'inventari perquè estan inservibles. Res més. Una qüestió? Doncs passem a votació. Gent de Dénia, bueno, no sé si està. Mario, ha arribat a l'hora de votar, però no de la comissaria, de les motos. Mario, vos sents? Sí, ara, és que m'he quedat sense internet. Si a la rota me se perd, i això que vaig dir que veiem posar fibra. No, perdona. Hem tornat al punt 7, que és la baixa dels 2 vehicles. Bé, no passa res. Vale, doncs estem en la votació i tu eres el primer. Sí. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. PSPB? Sí. S'aprova per unanimitat. 9. Atorgament de la Creu al Mèrit Professional a intendent de la Policia Local de Dénia. ¿Intervencions? Sí, alcalde. Hubo una petición en el mes de septiembre por parte del Partido Popular que se revisara la posible condecoración del intendente, el señor Tabernero. Indicamos que estábamos de acuerdo en el fondo, pero que no procedía por urgencia y que se tramitara un expediente conforme toca, conforme al reglamento de condecoraciones y felicitaciones. Así se ha hecho, nos comprometimos a traerlos al mes de noviembre. Se cumplen, por lo tanto, las condiciones establecidas en dicho reglamento de condecoración por los especiales méritos en el desarrollo profesional de la jefatura por parte del señor Tabernero, y traemos la condecoración y la concesión de la Cruz al Mérito Profesional. Gràcies. Més intervencions? Sí, senyor.
Mario, no sé si és per a intervindre, però tens el micròfon apagat. Sí, és que sí, tenim que dir que estem totalment d'acord. Andrés Tabernero ha sigut un home que s'ha fet amb la gent, ha treballat durant tots els anys en una dedicació plena, en un coneixement ple del poble i de la seva gent. Ha treballat per a tots i per tots. I la prova està en els innumerables logros aconseguits, no sols els que es descriuen, que segur que hi ha més, i que fan que mereixca per mèrits propis un altre reconeixement, i més ara que pront es jubila. Gràcies, Andrés, per la teva tasca. Intervencions, ciudadanos. Sí, nosotros únicamente queremos agradecer públicamente a Andrés Tabernero los años de servicio en el desempeño de su labor, que esperamos que este reconocimiento pues le llene, ya que lo hacemos con todo el cariño, y que disfrute de su próxima jubilación por muchos, muchos años. Partido Popular. Sí, a ver, agradecemos que el señor Escoto nos dijera en septiembre que lo traería al pleno de noviembre y haya cumplido usted con su palabra de verdad. Poco tenemos que decir al respecto cuando ya lo dijimos todo. Es súper merecedor de esta condecoración y sí nos gustaría que fuera por unanimidad, porque él se lo merece y el caso mucho más, de parte de todos los partidos políticos. Una qüestió de compromís. Sí, l'enhorabona pel reconeixement a Andrés Tabernero. Una qüestió més? Pues passem a votació. Gent de Dénia? Sí. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. PSPB? Sí. S'aprova per unanimitat. 10. Declaració institucional amb motiu del Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Intervencions? Sí, señor alcalde. Portem així la declaració institucional de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Per tant, una declaració institucional respecte al Dia Internacional Commemoratiu contra la Violència de Gènere, que a més té el recolzament del Consell de les Dones. Una declaració institucional que, com ja vam explicar en el Consell de les Dones al voltant del 25 de novembre, van dir que posava l'accent i el que volem remarcar en el dia d'avui per a la seva aprovació és les especials circumstàncies de la pandèmia i, per tant, del confinament i del perill que suposa per a les dones i la prole d'estar confinats amb els agressors, la bretxa de gènere que representa sempre qualsevol situació de crisi, el risc que tenim de retrocedir o que s'obstaculitzen els drets d'igualtat d'oportunitats entre homes i dones, que exigeixen continuar amb polítiques d'igualtat i de prevenció de la violència masclista, aunque estiguem en situació de pandèmia. És totalment el contrari. Encara tenim que aspirar molt més. Per tant, aquesta declaració institucional planteja el paper determinant que tenen que tindre els governs locals i, per tant, els ajuntaments i municipis en pro de la defensa de la protecció de les dones i contra la violència de gènere, continuar garantint la igualtat, reconèixer les accions front a la discriminació i la lluita contra la violència masclista, tindre en compte i que, a més, això ja l'hem tingut en compte aquesta corporació, tots els grups municipals, quan hem treballat en les mesures front a la pandèmia, tindre en compte la perspectiva de gènere, que ho hem fet en la taula, per exemple, en la taula de treball. També hem manifestat la nostra preocupació per l'empleo temporal que se produeix també en aquestes circumstàncies. A més, també que sempre en les crisis hi ha una càrrega que tenen que assumir, sobretot en matèria de dependència, les dones i que li impedeix la seva reincorporació al treball. En definitiva, el que planteja la declaració és ratificar el nostre compromís contra la violència de gènere, el compromís amb el pacte de l'Estat i continuar utilitzant les transferències que reclamen dels fons per a treballar per la igualtat d'oportunitats entre homes i dones i contra la violència masclista. Res més. Gràcies. Més intervencions? No? Doncs passem a votació. Gent de Dénia? Sí.
Ciudadanos, Sí. Partit Popular, Sí. Compromís, Sí. PSPB, Sí. s'aprova per unanimitat. Urgències no n'hi ha cap, no, senyor secretari? No? Perfecte, doncs passem a pregs i preguntes. Gent de Dènia, un prego o una pregunta? Que s'ha congelat altra volta. Doncs passem al turno. Quan torne ja Ciudadanos. Sí, hola, buenas tardes. Quería hacer dos preguntas. La primera es en relación a la campaña de Guerreras contra la Violencia de Género. Quería decir primero que va a ser una pregunta positiva y constructiva. Por mi trabajo, pues estoy muy sensibilizada con el tema, son temas que veo día sí día también y, por desgracia, estoy escuchando mucho quejas o malestar en cuanto al coste de la campaña, que si se han gastado 8.000 euros en 30 maniquís, que si es una barbaridad con los tiempos que corren. Entonces, creo que, bueno, puesto que nosotros apoyamos esta campaña, por supuestísimo, porque es un tema que tenemos que darle visibilidad y importancia, somos los primeros interesados en que se aclare esto para que no perjudique al ayuntamiento. No sé si pueden aclarar pues, el coste o qué ha abarcado la campaña para intentar que la población entienda un poco lo que se ha hecho o el coste de lo que se ha hecho. Sí, ronda aproximadamente esa cantidad. Yo sí que quiero tener claro una cuestión, quiero dejar clara. Yo no voy a entrar en temas sobre si en materia de violencia de género, cuál debe de ser el coste a que se debe de llegar o no con las diferentes acciones. Quiero recordar una cosa a la corporación. Cuando aprobamos los presupuestos del año 2021, existe el Pacto del Estado que cubre toda esa serie de gastos y además se puede ver que esa campaña reúne las condiciones y lleva el logo del Pacto del Estado para que esté cubierto. Entiendo, aparte yo creo que por mi concejalía, que se deben de hacer campañas de concienciación, pues cada uno también quedará en su conciencia cuál es la aportación que tiene que hacer en la prevención y lucha contra la violencia de género. Lo que quiero decir cuando recuerdo el tema de los presupuestos fue que este año 2021 se había duplicado el dinero, que era la misma cantidad que ponía el Pacto del Estado, la misma cantidad ponía la corporación y además interviene en la aprobación de los presupuestos, agradeciendo que se incrementen las partidas destinadas a igualdad y diversidad. Precisamente hemos tratado hoy el punto de la Declaración Institucional contra la Violencia de Género y es precisamente en este tiempo de pandemia cuando hay que hacer mayores esfuerzos y eso incluye también la inversión o el gasto, que yo entiendo que no es un gasto en materia de violencia de género, sino es una auténtica inversión, el trabajar la lucha contra la violencia de género, tanto la concienciación, la visibilización, las diferentes campañas. No tengo ningún inconveniente en hacer una auditoría o dar explicaciones del gasto, pero quiero recordar que hay cerca de 40.000 euros anuales, de los cuales, por culpa de la pandemia, se ha utilizado muy poco. Mientras no ha existido una necesidad por servicios sociales, que bien sabe la corporación que de 300.000 se ha pasado a 1 millón, que también se han reutilizado dinero de fiestas, de cultura, no teníamos inconveniente por parte de Igualdad y Diversidad de poner ese dinero a disposición de la corporación o de la situación de pandemia si lo requería. Y bien sabéis, en la última reunión de la Comisión del COVID, que incluso ha quedado mucho dinero, muchísimo dinero, por ejemplo, las ayudas a autónomos y pymes, que no se han utilizado. Por lo tanto, si ese dinero era necesario por una necesidad mayor que la propia protección de las víctimas y el trabajo contra la violencia de género, por supuesto. Pero la Concejalía de Igualdad y Diversidad tiene un presupuesto que no ha sido necesario destinado a otra partida y lo va a destinar. Quiero también indicar que hemos hecho campañas como, por ejemplo, las agendas para los de primero y segundo de la ESO. Tuvo un coste de 7.000 euros. Estábamos hablando de una inversión en materia de educación que ha llegado a todos los centros, tanto públicos como concertados. Es decir, estamos realizando todas las acciones que marca el PIO. Y en el cumplimiento de las condiciones del PIO que ha aprobado este ayuntamiento, pues se necesitan fondos. Hay algunas acciones de menor coste, hay otras que no las necesitan y hay otras que evidentemente hay que poner ese dinero. Y ese dinero estaba disponible, se había aprobado por este ayuntamiento en el año 2021. Repito, si hace falta para otra necesidad que sea superior al trabajo en materia de igualdad y de violencia de género, no tengo ningún problema desde mi concejalía de ponerlo a disposición. Pero estamos a final del mes de noviembre y no hemos consumido las partidas presupuestarias, no ha sido necesario consumirlas por entero. Por lo tanto,
desde mi concejalía vamos a seguir trabajando e invirtiendo en materia de igualdad, de diversidad y de lucha contra la violencia de género. No voy a entrar en la polémica de si ese dinero vale o no. Yo creo que utilizar esos argumentos, yo creo que son propios de cuando aireamos las alfombras y se airea el machismo, que evidentemente ahora existe una acción negacionista y en contra de que invertamos en materia de prevención contra la violencia de género. Y desde mi concejalía yo esa corriente no la voy a seguir, evidentemente. Vale. En primer lugar, no consiento que nos llamen machistas de ninguna forma. No lo he hecho, por supuesto. Sí, no bueno, lo he lo has hecho, dado a entender. No las pasa nada. corrientes, Mi pregunta era positiva. El eco al que os hacéis, por supuesto que no. Estáis presentes en el Consell de les Dones y no habéis puesto ningún inconveniente a las diferentes campañas y programas. Eso que quede claro. En el Consell de les Dones todos los grupos políticos han apoyado las acciones y programas que se habían establecido para el 25N, faltaría más. Tú precisamente me dices que te haces eco de la corriente que hay por ahí sobre si se debe o no gastar dinero en materia de violencia de género. Yo no he entrado a valorar. Mi pregunta, vale. Yo no he entrado a valorar nada, si está bien, si está mal. Mi pregunta era, quizá no la he enfocado bien, y la voy a enfocar más para que así nos quede más claro. ¿Se han gastado 8.000 euros en 30 maniquís? No. Vale, no se han gastado 8.000 euros en 30 maniquís. Pues perfecto, no. Pues ya está, eso quería aclarar yo. Se ha gastado muchísimo menos, no son 30 maniquís, son 100. Aparte de los maniquís, habéis podido ver todo el programa extenso que hay, que también están las camisetas, que también están las mascarillas, que también están las 1.400 mascarillas que hemos distribuido a bachiller y los cursos de formación profesional, que está también la otra acción urbana que estaba prevista para el sábado y se ha trasladado al próximo sábado, que están también los actos culturales de biblioteca y de centro social, ¿vale? Perfecto, gracias. Luego otra pregunta, quería preguntar, creo que a Cristina, cómo van los trámites del punto de encuentro familiar y si ya hay fecha de apertura. Hola, bueno, pues la última reunión que tuvimos con la directora general de Infancia y Adolescencia nos dijo que estaba prevista la apertura, si no pasaba nada, para el mes de febrero aproximadamente, ¿vale? En estos momentos estamos equipándolo, ya hemos hecho la compra de los muebles y de la sala amable y todo lo que tiene que haber de mobiliario. Y además esta semana justamente estaban haciendo también la conexión a internet, que también corre a cargo del ayuntamiento. Luego ya los equipos informáticos y el personal son de consellería o de la empresa que se lo adjudique, pero por nuestra parte estamos a la espera de recibir los muebles en las próximas semanas y ya está todas las instalaciones eléctricas y todo preparado para que así en febrero, si puede ser, y si es antes mejor, y si no puede ser febrero cuando esté, que esté todo listo y preparado. Perfecto, muchas gracias. Nada. ¿Tres preguntas? Sí, yo solo, Javier, de verdad, no era una pregunta a malas. Únicamente como nosotros sí sabemos, por estar en tu comisión, en qué se ha destinado todo el dinero, en qué ha conllevado toda esa campaña, queríamos que lo explicaras para que la gente lo supiera. Para nada ir en contra y para nada... ¿Vale? Es que parece que la respuesta ha sido que te ha ofendido y era todo lo contrario. O sea, era una pregunta para que tú explicaras. Para ¿vale? que Porque lo estamos aclarara, totalmente de acuerdo. que sirviera, ¿Vale? lo he entendido, no me ha molestado la pregunta y además en la postura de Ciudadanos e insisto, en el Consell de les Dones siempre se explica los programas, las acciones, en fin, se aclaran todas las dudas y además se sabe los costes porque además pasa por el Pacto del Estado. No me molesta la pregunta, pero lo que me molesta en todo caso, y no me importa afirmarlo aquí, son estas corrientes sobre cuál es realmente el discutir, cuál es el dinero que se debe destinar en concienciación, en visibilización, en campañas, en formación, en educación, en materia de igualdad y violencia de género. Yo creo que ese no es la pregunta, ni es el discurso, ni es el debate que hay que generar, ¿no? Lo que quisiera es que fuera la inversión cero porque realmente tuviéramos una sociedad en igualdad, ¿no? Y que no fuera necesario y que las víctimas y el contador en materia de mujeres asesinadas fuera cero y ya no se moviera más, ¿no? Creo que ese es realmente el debate, pero Susana, lo aclaro que sé que no es
el pensar ni tampoco el sentir de Ciudadanos. Vale, y que sepas que estaremos siempre ahí para apoyar, ¿vale? Que parece que hablamos y... ¿vale? Pues no, estamos para apoyar, ¿vale? Y en este caso, en este tema en concreto, más todavía, ¿vale? Muy bien, gracias. No tenemos nada más. Crec que Mario Vidal me l'havien votat que s'havia congelat, no? Ja està, Mario, sí. Sí, ja sí. Moltes gràcies, Vicent. A veure, bueno, havíem presentat una moció en una comissió i em pensava que avui haguera passat. Ja està dictaminada, va ser desfavorable, però volia comentar i fer una pregunta. La moció era sobre els basureros adaptats o els contenedors adaptats. Entonces, ja va quedar clar que en l'article 7.2.5 del plec de condicions del contracte del FEM i en l'article, o en el punt 10, posàveu que ja tenien que ser adaptats i, bueno, nosaltres la nostra moció anava perquè no coneixien realment el plec, no el coneixem, el plec de condicions, però sí que vaig llançar una pregunta i era que ara anem a col·locar dos bateries de comptadors, una al carrer Sagunt i l'altra al Mercat, i no són adaptades. Ens agradaria que es fes l'esforç perquè i donarem exemple i ja les farem adaptades. Això, si m'ho podeu contestar, us ho agrairia. Pues jo, en permís de la regidora de Territori, vaig a contestar-te un poc a les dues. A veure, en la Comissió Informativa de Transició Ecològica vas plantejar, evidentment, o vas portar a la comissió una moció en la qual sol·licitàveu des del grup Gent de Dénia que els contenidors foren adaptats i en aquesta comissió que hi havia més participants d'altres grups polítics, evidentment, i per així no és que te la van desestimar, simplement trobe que la majoria va votar en abstenció, ho he dit jo. Entonces, de alguna manera, si se va a votar l'abstenció o pense que estic parlant en representació de la resta de partits polítics, era perquè es va explicar que el plec de basures ja ho inclou. El plec de basures, per un costat, també te vam explicar, si no recorde malament, que els contenidors soterrats, tots els contenidors soterrats són accessibles perquè estan a l'altura de la vorera, és a dir, estan a ras i, per tant, jo l'accessibilitat en els contenidors soterrats no sé molt bé a què el refereixes, perquè l'altura que té una persona que tinga la mobilitat reduïda perfectament pot arribar a d'ells. Disculpa, però no. Entre altres coses, no per res, sinó perquè això són unes normatives que no les posen des de l'Ajuntament. Aquestes normatives, és a dir, avui en dia tot el tema de mobilitat, per sort, venen molt ben regulats. És a dir, no és qüestió de Gent de Dénia o PSPB que ho decidisca, és que és el dret que tenen aquestes persones a poder utilitzar aquests contenidors. Per tant, no anem a inventar la píldora, ni tu ni jo. És a dir, els contenidors ja venen adaptats. Si vols votar la moció, ja van dir que la recolzàvem. És a dir, clar, quin grup polític te va a recolzar o te va a estar en contra d'algo que la llei marca que aquestes persones tenen dret. Aquestes persones i que en algun dia poden ser nosaltres aquestes persones. Vull dir-te jo. És a dir, és que, perdona que el diga, però és rizar el rizo. Jo entenc la vostra postura. És visibilitzar-ho i donar a conèixer. Però és que crec que pregunteu coses que no tenen molt detallat, perquè, com te torno a repetir, per part del plec de basures, el plec de basures ja contempla no només els que tinguin mobilitat, sinó per petició exclusiva, inclús te vaig a referir, del propi alcalde, va sol·licitar que tota persona, independentment de l'edat que tinguera, poguera apretar un pedal i poguera obrir aquest contenedor. Entonces, els contenedors van a ser accessibles? Sí, evidentment, però no perquè ara. Els d'ara no són accessibles perquè tenen 16 anys. I els contenidors soterrats van a ser accessibles? Claro que sí. Com te va explicar la regidora de Territori, els contenidors avui en dia estan fets de tal manera que formen una plataforma única en l'acera i qualsevol persona que tinga la mobilitat reduïda de l'índole o del grau que siga puga arrimar-se a tirar la basura. D'ahí podeu dir tantes voltes com vulgueu, però pense que ja està més que explicat. Els nous contenidors... Dime, Mario. Em permets un segon?
ja ho ha dit, que es va quedar i ens vas explicar, nosaltres vam fer la moció perquè en aquest moment no coneixíem el plec de condicions. Ens el vas explicar i ho entenem perfectament. Doncs la meva pregunta està en si podem, aquestes dues bateries que van a fer-se ara, siguin adaptades. Aquestes dues bateries són soterraes. Són soterraes. Un momentet, escolta'm. Maite, escolta'm. Els contenedors, el model que tenim actualment, la tapaora no és adaptar. Una persona en caïra de rodes no la pot manejar. Ens ho han dit persones que utilitzen una caïra de rodes. Únicament això, i de fet, els actuals o els més moderns van en una altra tipologia que és més fàcil per a una persona en caïra de rodes. Únicament estic dient això. Si el model, aneu a posar-lo adaptat. L'actual sí que està a nivell de vorera, d'acera, i em pareix perfecte i està molt bé. Jo, de fet, fins l'altre dia desconeixia que el tipus de contenedor soterrat no en complia. T'ho dic tal qual, fins que m'ho van comentar. Res més. Hem estat mirant-ho i, en efecte, actualment n'hi ha uns models per a adaptats. Únicament això, si aneu a posar aquests dos, almenys una ja adaptada. Gràcies. A veure, jo desconec absolutament si n'hi ha uns models més adaptats o desconec. De fet, el plec de mesures contempla que tots els contenidors soterrats se tinguin que millorar. Evidentment, si hi ha un sistema millor que el que s'utilitza, per supost que l'acceptarem i l'agarrarem. Jo desconec, entre altres coses desconec, perquè ninguna persona ha posat ningun tipus de queixa al departament dient que té algun problema. És a dir, però bueno, no vaig a dubtar ni mucho menos de la teua paraula que hagin anat a tu a dir-te-ho. Ara, nosaltres creguem que els contenidors soterrats compleixen les normatives per a poder-los instal·lar. De totes formes, està la regidora de Territori, Maria Josep Ripoll, que ella t'ho explicarà, que ella té més calma i parla millor que jo, que t'ho explique, a veure si així t'ho poden fer entendre. Però t'ho torno a repetir, estigues tranquil, perquè nosaltres el que volem garantir i el que pretenem és que tota persona o tot usuari que utilitzi qualsevol instal·lació pública i els contenidors la són, tinguin l'accessibilitat suficient per a poder-lo gastar sense ningun tipus de barrera, perquè ja prou crec que ja en tenen com que l'Ajuntament li imposa més. Per tant, a veure si Maria Josep t'ho pot explicar ja millor, però ja te torno a dir, jo penso que ja t'ho han dit. Agarra la paraula, Maite. Tots volem una dènia més neta i tots volem que la gent posi les coses fàcils per a que puga complir-se aquesta idea d'una dènia neta i que tothom puga tirar la basura, no? Tinguin xiquets o gent major o qui siga, no? Tots, com bé ha dit la regidora. És que les bateries de contenidors que hem comprat no són inaccessibles. És a dir, les bateries de contenidors que hem comprat són bateries que compleixen amb el codi tècnic i, per tant, estan pensades i dissenyades per a que tot el món les pugui utilitzar. Si n'hi ha persones, com ens estàs transmetent tu avui, o en la comissió que ja vas comentar, que tenen dificultats fins i tot per a gastar aquestes bateries que estan adaptades ja i compleixen codi tècnic, l'empresa adjudicatària del servei de FEM, si considera que per a complir o millorar aquestes condicions s'ha de fer alguna modificació, se farà, que per això està en el plec, que per això la regidora Maite ho ha tingut en compte. Però les bateries que hem comprat i que anem a col·locar, Mario, compleixen codi tècnic perquè és que no podria ser d'altra manera. I són accessibles i estaran enrasades, ampliarem voreres també, vull dir, no podem fer-ho d'altra manera. Sí, perfecte, gràcies. Jo només és perquè quan ho vam comentar i jo em vau dir, no, ja estan, dic, hòstia, m'agradaria sincerament que foren adaptats. El més adaptats possible, està clar que potser sempre queda algun percentatge d'inadaptabilitat. De millora. Si després l'empresa adjudicatària de costat de FEM les vol millorar, o Maite vol millorar-los, sempre hi ha una marge perquè gràcies a aquest plec està contemplant aquesta opció. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Una altra pregunta que tenim des de gent de Danyà. Hem llegit en el DOC del dia 17 de novembre que l'Ajuntament de Jesús Pobre ha desistit d'una subvenció destinada a la realització d'activitats d'apoyo educatiu i altres activitats extraescolars
culturals i deportives. L'Ajuntament de Dénia sí ha rebut 63.409 euros. ¿Es podria explicar, Javier, per favor, per què s'ha desistit del tema? Disculpa, Mario, no és que no vulgui contestar, ara mateixa no sé exactament, però m'estàs fent una pregunta que li correspon a una altra administració, no a l'Ajuntament de Dénia. A veure si m'entens, no tinc cap... No vull que se mezclen una cosa amb l'altra. La meva condició com a regidor de l'Ajuntament de Dénia a la meva condició com a alcalde de Jesús Pobre. M'estàs preguntant... A qui corresponga, perdona. Algo que no se correspon. No té res a veure amb l'Ajuntament de Dénia. Ara mateixa no me'n recorde, però si ho van desistir, probablement fora perquè per les condicions del Covid no podrien fer-lo i per tant això va provocar que demanaren el desistiment. Però és una qüestió que pertany a l'EATIM de Jesús Pobre. Mos ha xocat el veure en el DOC i l'Ajuntament de Dénia sí que rep la subvenció i no la... I, bueno, però ja està. Mario, perdona. De totes formes, nosaltres, per aquest tema, des del Departament d'Educació, en tot moment, quan pensem en aquesta subvenció, comptem en els centres de la Xara i Jesús Pobre per a les activitats previstes. És més, el dilluns tenim una reunió de coordinació i ells estan convocats, o sigui que... La resposta que posa, perdona, Maleni, la resposta que posa és desistiment de l'entitat i de conformitat amb l'article 23.5 de la Llei General de Subvencions. És un desistiment de l'EATIM de Jesús Pobre, no és de l'Ajuntament de Dénia. No, de l'EATIM de Jesús Pobre. Correcte. Com unes determinades accions per tema del Covid i per falta de número de quòrum del tema educatiu no era viable fer-lo, ho van desistir per a no sancionar-nos i quan tinguem l'oportunitat ho tornarem a demanar. Però, Mario, repetís, no correspon a l'Ajuntament de Dénia ni plantejar-lo així. Vale, no passa res. A veure, ens ha cridat tant el Col·legi Pàl·lidos com altres clubs que es queixen que tenen que pagar un cànon o tassa per utilitzar el pavelló esportiu. Tassa de 30 euros per partit. Segons diuen en premsa per temes de manteniment. Vostès han dit que les escoles deportives municipals ho paguen a la quota, que serveix per a moltes despeses, vestuari, transport, monitors, arbitratges, segurs, etc. Pensem que molt poc va quedar per a manteniment de... Seguim en el turno y después ya tornará. Partido Popular. Sí, bueno, me sabe mal. Yo quería dirigirme al señor Raúl. El 5 de noviembre informaron que las obras de reparación del pabellón del polideportivo habían finalizado. Estamos terminando el mes y sigue cerrado. Dada la demanda de instalaciones deportivas que tenemos, queríamos saber cuándo estará listo para utilizarse. Hoy han rejuntado los últimos parches que hicieron en la pista. Pegaron las piezas grandes, pero no rejuntaron los perfiles, que lo han hecho esta mañana, así que supongo que a partir del lunes podremos empezar a utilizarlo. Muy bien. Y otra cosa, el muro exterior que he pasado hoy, se lo comenté a María, que se lo comentó en la comisión, sigue vallado. ¿Sabes si es que está pendiente de reparar o se ha olvidado quitar las vallas? O lo digo porque están obstaculizando la acera. Es que eso supongo que será de la empresa que lo ha terminado, no sé. Si no, pues vale, están allí medio puestas, vallas y demás. Lo pasaré que vaya a mirarlo, no lo sé. Vale. Ok, gracias. Otra, esta no sé qué, para quién exactamente, a ver si me podéis. Hemos tenido quejas de usuarios del Parque Canino de Torrequemada por la falta de luz. Queríamos saber si que lo tuviesen en cuenta y saber si hay posibilidad de instalar algunas luminarias en la zona. No sé. Discúlpame, Eva, has dicho en el Parque de Torrequemada. El Parque Canino de Torrequemada, sí. En el Parque Canino. Mira, justamente esta semana pasada
con el departamento de industrial estuvimos viendo posibilidades para reforzar la luz ahí, en ese punto, y espero poderlo ejecutar pronto, a ver si el mes que viene puede ser, ¿vale? Genial, me parece estupendo. De acuerdo, gracias. Una última cosa. A ver, yo quiero hacer un ruego a señora Pérez. La calle Campos está llena de excrementos de pájaros. Antes más de un coche se los llevaba puestos, obviamente, pero claro, ahora no. Y hay tramos de la calle que dan pena verlos. Creo que deberían aumentar la frecuencia de la limpieza, no barrer, sino con agua a presión o con la máquina. A ver si se puede hacer. Gracias. La calle Marqués de Campos justamente es una de las calles que más se limpia en Denia y todas las noches se baldea. Pero de todas formas, claro, nosotros no controlamos también cuando hacen caca los pájaros. Es decir, mejor limpiamos por la noche y lo hacen por la mañana. Pero de todas formas, ya te digo yo, la calle Marqués de Campos es una de las calles que más se limpia en Denia. Yo no digo que no se limpie, pero deberían, yo qué sé, está a tope, ¿eh? Hay Ya, zonas de la calle Campos que está, Lo que que da pasa es vergüenza que- verlo, que está lleno, vamos. Bueno, pues miraremos a ver qué es lo que ha pasado por allí, porque vergüenza no debería de dar. Ya te digo yo, todas las noches se baldea la calle Marqués de Campos, igual que otras zonas peatonales de Denia. Lo que podemos, y evidentemente no podemos concentrar todos los servicios que tenemos en la calle Marqués de Campos, porque Denia es muy extensa y los otros barrios o las otras calles se quejarían. De todas formas, miraremos a ver qué es lo que ha pasado allí y tomaremos nota, pues por si hay algún pájaro que tenemos controlado, pues a ver si nos coordinamos con él. Venga, vale. Gracias. Yo quería hacerle dos preguntas a la señora Ripoll, son cortas. Una es saber cómo va el convenio con el Colegio de Arquitectos. Pues tuvimos una reunión hará un par de semanas con el nuevo presidente del Colegio de Arquitectos y estuvimos intercambiando ideas y sobre todo un poco ver aproximaciones ahora que ya tenemos el reglamento que sacó Generalitat para el tema de las EQs, de las entidades colaboradoras, y también intercambiando impresiones, y nosotros pues aprovechamos esa reunión para explicarle un poco cuál va a ser la idea que tenemos pensada para de alguna manera implantar el uso, ¿no? o la colaboración con estas entidades, ¿no? que van a informar licencias. Entonces, como sabes, María, tenemos en marcha la ordenanza de la construcción y en esta ordenanza hemos aprovechado que aún no se ha finalizado el trámite, que aún tenemos que exponer al público de nuevo, para incorporar unos artículos para regular, de alguna manera, o establecer un protocolo con estas entidades colaboradoras de trabajo con el Ayuntamiento de Denia, ¿no? Para poder evacuar esos informes para licencias, concesión de licencias de obra. Intercambiamos opiniones con ellos, explicamos un poco nuestra idea y tal, les gustó. Hay otros ayuntamientos como nosotros que están también preparando sus ordenanzas y tal, y en principio colaboración total con el Colegio de Arquitectos. De hecho, estamos esperando también pues si tienen alguna aportación de ese texto que ya les adelantamos, pues encantados. Pero en principio la idea que les trasladamos nosotros de protocolo que teníamos en mente, pues les pareció muy acertada y muy parecida a lo que están haciendo también otros ayuntamientos. Vale, gracias. Y la segunda es saber si ya están contestando las alegaciones que se hicieron sobre el Plan General Estructural, sobre las últimas que se hicieron que acabaron en octubre. Sí, pues antes de contestarlas hay que aprobarlas en el Pleno. Entonces, espero poder traerlas al Pleno el mes que viene y a partir de ahí ya empezaremos a contestarlas, ¿de acuerdo? Vale, gracias. Antonio. Sí, gracias, alcalde. Quería hacer una pregunta únicamente. En el programa de ayudas a medidas sociales, con un crédito inicial de 90.000 euros y ampliado en un total de 856.000, a fecha 30 de septiembre solo aparece ejecutado 1.040 euros. ¿Puede indicarme el motivo de un nivel de ejecución tan bajo y si está prevista su ejecución antes de fin de año o si finalmente no se ejecutará?
Gracias. ¿O qui contesta? O Paco, no sé. A quines medidas socials referixes? És una partida... Ara, espera, que te l'agarre. Un segon. Nosaltres no ho hem gastat tot, o sea que no m'ho queda molt. M'ho queda per passar lo que queda d'any. Espera un segonet. A veure. És en el programa... Sí. El programa 2310, econòmic 48200, ayudas, medidas sociales. 90.000 de crèdit inicial, 766.000 de modificació, total 856.450, aplicats 1.040, pagos líquids 1.040, pendent la resta. Per l'import, perdó, José Antonio, per l'import que dius de la modificació, 660.000 euros és la modificació que es va fer per a la subvenció que anem a donar o que estem tramitant en aquests moments de taules, caïdes, FEM, etc. Entonces, encara no està resolt. Quan estigui resolt sabrem exactament quina quantitat. Perdona, Paco, no t'has sentit. La subvenció de què? Pues la subvenció que estem en aquests moments tramitant, que es dona a les empreses per al pago del rebut del FEM i les taules i cadires. El que està subvencionat, que de moment no està tramitat, però es tramitarà antes de final d'any o quedarà ja per a l'any que ve? Home, ja van dir la setmana passada en les reunions que hem tingut, tant en la mesa com, sobretot en la mesa d'ocupació i després en el seguiment de Covid, que n'hi havia, si no recordo mal, 130 sol·licituds. 130 sol·licituds que evidentment no arribaran a ser 6.000 euros, però si són 200.000 euros, doncs 200.000 euros que s'executaran. El motiu per al qual és tan baixet, vull dir, per al qual la gent no ha sol·licitat, no ha fet més sol·licituds. Torna a dir, José Antonio. Ho dic per a tindre en compte en un futur. Torna a dir. Esta setmana ho hem explicat 3 voltes, ho tornem a explicar la 4ª volta. Van tenir una reunió a EMMA fa una setmana o 10 dies. Se'ns va trasladar que havien tingut, que veien que hi havia dificultats en l'accés al tràmit administratiu, a preparar els documents per això. Després, això ho van tornar a explicar en la mesa general i entonces, conforme van quedar, va ser el següent, a la mesa d'ocupació. A la mesa d'ocupació van quedar que el seu grup d'empreses, a partir de gener, treballaria amb un reglament nou per a 2021 per a fer, diguem, més accessibles o més senzilles les ajudes que hem preparat per a empreses. També vull recordar que el reglament que hem utilitzat i el qüestionari que hem utilitzat el vam aprovar entre tots. Pensàvem en aquest moment tots que era bo i que era adaptat a la realitat i a la necessitat. Únicament ho comentava per el tema de si es té que relajar el tema de les exigències que es tenen que fer per a que la gent pugui optar a les ajudes, doncs ho tindrem en compte. Ja que en el primer intent pareix que no hem arribat, doncs almenys en el segon intentar arribar al màxim possible. Torna a dir que en la mesa d'ocupació d'esta setmana ja es va quedar que el subgrup d'empreses anava a treballar a partir de gener aquest reglament per a que en 2021 arribara més gent. Per lo que dius de la partida, esa inicial, jo, si no m'enganye i si no és que em corregisca Constantino, deu de ser la partida d'ajudes socials que en un principi era 90.000 euros, que és la que destinem a ajudes de menjador i ajudes de pago de vivenda. Eren els 90.000 euros esos que com estan resolvent-se actualment, estan resolvent-se les de menjador que passaran per Junta segurament el dimecres i les de vivendes, les de despeses de vivendes de famílies amb pocs recursos estan ara en tramitació, per això encara no s'han aplicat tampoc a això, independentment del que ha dit Paco també de les altres ajudes d'empreses, però també crec que estan incluïdes aquestes ahí que no les hem aplicat encara. Efectivamente, están todas ahí incluidas. Entonces, están todas en tramitación. De aquí a diciembre se resolverán todas y entonces, claro, esa partida ya tendrá lo que se ha gastado realmente de aquí a final de año. Sí, no, era únicamente porque me chocaba un poco que fuera tan baja la aplicación a la fecha de septiembre, pero bueno, por lo que ha explicado Paco lo tengo claro, pero por eso únicamente decirlo de que si en una segunda opción, pues que se relajaron las medidas. Pero bueno, ya lo veremos.
únicamente eso. Vale, gracias. Nada más. Bueno, antes de Compromís i que se torni a congelar Mario, vols acabar les preguntes, Mario? Vale, sí. Moltes gràcies, Vicent. A veure, no, només em quedava ja un únic tema. I era, no sé si l'han pogut parlar o no, que ens han cridat el col·legi Paidos i d'altres clubs esportius que tenien que pagar un cànon o una tassa per utilitzar el pavelló esportiu. Tassa de 30 euros per partit, segons diuen i segons s'ha dit en premsa, és per a manteniments. Vostès han dit que les escoles deportives municipals... De sort en la pregunta esta, Pues nada, Compromís. Jo, si Raül vol contestar, que li conteste. Nosaltres, per la nostra part, no n'hi ha preguntes. Gràcies. Contesta-li per escrit, Raül, o demà li crides i li ho contes. Perquè... Sí, ara li cride per telèfon i que em diga exactament què vol saber. Compromís, no te preguntes? ¿A dir que no? Vale. No hi ha preguntes. Vale, bé, de públic únicament ha entrat una pregunta d'una senyora que li diuen Marisol i que diu resido en Camí Vell, Aldenia, a Xàbia. Mi petición es que si podéis hacer poda y limpieza del borde de la carretera, ya que todos los días llevo a mis hijos a la parada de bus caminando y me toca salir hasta mitad de carretera principal que va hacia Xàbia o estar avanzando, cruzando, la carretera y no tiene paso peatonal. No sé, això... Pues mira, li contestaré jo, si voleu. Jo no sé exactament quin és el punt exacte que diu la senyora Marisol, que és el que té el problema. Jo l'únic que puc dir és que per part del Parc Natural han sol·licitat a Medi Ambient el fer una neteja i un desbroce d'un tram justamentet pujant cap a Xàbia. No sé si serà el mateix tram que diu la senyora Marisol. Al mateix temps, a nosaltres, al Departament de Transició Ecològica, han rebut alguna queixa també d'aquest tram, d'algunes aceres que n'hi ha per ahir, que sí que és veritat que han aportat fotografies i les herbes que invadeixen un poc les aceres i, per tant, anem a actuar i ja han contratat una empresa per a que vagi a retallar aquestes herbes que ixen per a que la gent pugui anar per l'acera. De totes formes, crec jo que estaria acertat per la nostra part intentar que des de secretaria o des d'alcaldia, no sé, hauran rebut aquest correu de la senyora Marisol que ens feu arribar i nosaltres des del departament ens posarem en contacte amb ella a veure si les actuacions que anem a fer nosaltres estan incloses dins del que la senyora Marisol demana i si no, doncs mirar el que ella diu, valorar-ho i si fa falta, per supost, actuar. Doncs demà mateixa que te ho passen i ja està. Mario, va, fet l'última intentona, a veure si acabes. Però que es voti el primer tros, que ja molt sabem, dic, és a partir dels clubs. No, res, que això, que els clubs demanen això dels 30 euros, i trobem que tot el tema de manteniment i de més, les escoles esportives municipals, vostès diuen que en la fitxa ja ho paguen. Nosaltres, clar que ho paguem entre tots els ciutadans el manteniment, quan paguem el sou dels treballadors també ho paguen tots els ciutadans. No sols els clubs municipals que, segons vostès, la fitxa paguen aquest manteniment. Considerem que tots els col·legis deuen practicar esport. Si no tenen instal·lacions esportives suficients, deuen de posar-les al seu abast, i més si es tracta de categories en edat escolar. Altre tema són els clubs particulars. Els clubs escolars duen el nom de DNA a qualsevol lloc i no ens pareix normal que es pagui per practicar l'esport que sempre ens ha representat. Per tant, ens preguem que reconsiderem la seva postura i no cobren els col·legis de DNA per la utilització de les instal·lacions esportives. Aquest era el meu prec. Gràcies. I disculpeu, perquè el tema avui em porta negre.
¿Un prec se contesta? Pots contestar, sí. Contéstalo, gracias, sí. Es que realmente mezclas conceptos. Yo no estoy en contra del deporte escolar, todo lo contrario, lo que falta es deporte escolar. El problema es que tenemos un exceso y saturación de deporte federado y no me caben. Ni a mí, digo me caben refiriéndome al pueblo de Denia. No tenemos espacio suficiente para todo el mundo. Las escuelas pueden seguir jugando, claro que pueden seguir jugando, no les estamos prohibiendo jugar. La tasa es una tasa que lleva ahí 20 años, supongo, pero la última modificación es del 2016. Lo único que se les ha dicho es que se les irá aplicando gradualmente a todos los clubs que utilizan las instalaciones municipales. Invito a cualquiera que me busque municipios como Denia o más pequeños cuyas instalaciones municipales sean gratuitas para todo el mundo. No van a encontrar, les puedo facilitar el trabajo. Y si encuentran algunas serán muy, muy residuales. 4, porque de hecho está que la gente en general, cuando las cosas son totalmente gratis, no las valora. Y ahí tenemos el estado de las instalaciones como están. La queja viene por las escuelas deportivas. No, las escuelas deportivas, no de los colegios, no de particulares, no de empresas sino de los colegios propiamente dicho. Las escuelas municipales no pagan por utilizar las instalaciones. Los colegios, los Paidós, nosotros nos vino por parte de Paidós principalmente. Pero Paidós tiene sus instalaciones, Mario. Sí, pues nos dijeron que fueron a utilizar el pabellón y se les pero te aplicaba digo, la tasa. ahora mismo no hay espacio ni para Paidós ni para nadie. Es que están las horas repartiditas todas clavadas. Teníamos equipos en patios de colegio, teníamos en el frontón, teníamos en Junatics, teníamos en los institutos. Lo que he hecho es sacar todo lo que teníamos repartido por ahí y meter las escuelas municipales en los 2 pabellones que tenemos. No he hecho otra cosa. Lo que no podíamos tener es escuelas municipales que la gente paga sus tasas al Ayuntamiento de Denia jugando en el patio del POU. Aunque dependa del Ayuntamiento también el mantenimiento del POU. Y tener a un colegio que tiene sus propias instalaciones jugando en un pabellón municipal. Pues lo que he hecho es reordenar el uso de las instalaciones, simplemente. De totes maneres, quan vulguis cridar-li i ho expliques perquè se n'ha tornat a anar. O sigui que y si no, que vea el vídeo, también lo puedes recuperar. Sí, ahora después mirar el vídeo. Mira, ya estaba ahí. Ahora s'havia quedat camuflat. Mario, si quieres que te lo explique con todos los detalles, porque aquí sería demasiado. Quedamos o me llamas o te llamo y ya está, cuando tú quieras. ¿Vale? Gracias. Pues si no ja dic una qüestió més, s'alça la sessió i hasta la pròxima. Gràcies.